Germans i germanes, sigueu benvinguts a la nostra catedral de Mallorca i també, i en especial, els malalts, els majors i tots i totes que seguiu a través d'IV3 Televisió la celebració de l'Eucaristia d'aquest diumenge, el Dia del Senyor. Ens reunim avui per celebrar el diumenge, el dia en què Crist ha ressuscitat. Ell es va encarnar de Maria Verge i es va manifestar a Israel com l'anyell de Déu que lleva el pecat del món, tal com va indicar Sant Joan Baptista. Avui, en l'Eucaristia, Jesús es presenta, com en les noces de Caná, com el Messies que pot transformar la nostra quotidianitat igualada en el vi nou de l'alegria de la salvació. Ara, per començar la celebració de l'Eucaristia, ens podem posar tots. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Que la gràcia i la pau de Déu el nostre Pare i de Jesucrist el Senyor siguin amb tots vosaltres. I amb el vostre esperit. Germans preveres, germanes i germans presents aquí, a la seu, i aquelles i aquells que mos seguiu per IV3 Televisió.
especialment malalts, impedits, majors, contagiats, confinats. Comencem la celebració de l'Eucaristia, posant la nostra vida davant Déu i demanant-li perdó pel mal que feim i pel bé que deixam de fer. Preguem en silenci. Vós que sou el camí que condueix al Pare, Senyor, teniu pietat. Senyor, teniu pietat. Vós que sou la veritat que il·lumina els pobles, Crist, teniu pietat. Crist, teniu pietat. Vós que sou la vida que renova el món, Senyor, teniu pietat. Que Déu, ric en misericòrdia, s'apiadi de nosaltres, mos perdoni els pecats i mos dugui a la vida eterna. Amén. Entonem el cant de lloança. Gloria in excelsis Deo. Eram patris, miserere nobis. Tu solus Dominus. Santo Spiritu, in gloria Dei Patris,
Preguem. Déu omnipotent i etern, que governau el cel i la terra, escoltau el poble que vos suplica i concediu la vostra pau als nostres temps. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i reina en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Lectura del llibre del profeta Isaïes. Per amor de Sion no vull callar. No vull reposar per Jerusalem fins que aparegui com un raig de llum el seu bé i la seva salvació com una torxa encesa. Els altres pobles veuran el teu bé, tots els reis veuran la teva glòria i et donaran un nom nou que els llavis del Senyor designaran. Seràs una corona magnífica a les mans del Senyor i una diadema reial a les mans del teu Déu. No et podran dir més l'abandonada, no podran dir la desolada a la teva terra. A tu et diran jo l'estim i la teva terra té marit, perquè el Senyor t'estimarà i tindrà marit la teva terra. El que t'haurà reconstruït et prendrà per esposa com un jove esposa una donzella. El teu Déu estarà content de tenir-te com el noví està content de tenir la novia. Paraula de Déu. Posa la mà, Senyor. Tothom ha vist la salvació del nostre Déu. Tothom ha vist la salvació del nostre Déu. Cantau al Senyor un càntic nou, ha fet obres prodigioses. Cantau al Senyor, arreu de la terra. Cantau al Senyor, beneïu el seu nom. Tothom ha vist la salvació del nostre Déu. Contau a tots els pobles els prodigis del Senyor. Anuncieu de dia en dia que ens ha salvat. Contau a les nacions la seva glòria. Contau a tots els pobles els seus prodigis. Tothom ha vist la salvació del nostre Lectura de la primera carta de Sant Pau al cristian de Corint. Germans, els dons que rebem són diversos, però l'esperit que els distribueix és un. Són diversos els serveis, però és un el Senyor a qui servim. Són diversos els miracles, però tots són obra d'un sol Déu, que els fa valença de cadascun de nosaltres. Les manifestacions de l'esperit distribuïdes a cadascú són en bé de tots. Un, gràcies a l'esperit, rep el do d'una paraula profunda. Un altre, per obra del mateix esperit, rep el do de desglossar les veritats. Un altre, en virtut del mateix esperit, rep el do de la fe. Un altre, el do de donar la salut als malalts, en virtut de l'únic esperit.
un altre el do de fer miracles, un altre el do de profecia, un altre el de distingir si un esperit és fals o autèntic, un altre el do de parlar llenguatges misteriosos, un altre el do d'interpretar-los. Tots aquests dons són obra de l'únic esperit, que els distribueix en particular a cadascun com li sembla bé. Paraula de Déu. Vos alabam, Senyor. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Glòria a Déu, Senyor. En aquell temps se celebrà un casament a Canà de Galilea. Hi havia la mare de Jesús. També Jesús i els seus deixebles hi foren convidats. Veient que s'acabava el vi, la mare de Jesús li diu: «No tenen vi». Jesús li respon: «Mare, per què m'ho dius a mi? Encara no m'ha arribat la meva hora». Llavors sa mare diu al qui servien: «Feis tot el que ell vos digui». Hi havia allà 6 piques de pedra destinades a les pràctiques de purificació usuals entre els jueus. Cada una tenia cabuda de 4 a 6 poals. Els diu Jesús: «Ompliu d'aigua aquestes piques». Ells les ompliren fins dalt. Llavors els digué: «Ara treis-ne i duis-ne al cap de servei». Ells li dugueren. El cap de servei tastà aquella aigua que s'havia convertit en vi. Ell no sabia d'on era, però ho sabien molt bé el qui el servien, perquè ells mateixos havien tret l'aigua. El cap de servei, doncs, crida el novill i li diu: «Tothom servei primer els millors vins, i quan el convidat ja han begut molt, els vins més ordinaris, però tu has guardat fins ara el vi millor». Així començà Jesús els seus miracles a Canà de Galilea. Així manifestà la seva glòria i els seus deixebles cregueren en ell. Després baixà a Cafarnaum amb sa mare, els seus germans i els deixebles, i s'hi quedà, però no gaire dies. Paraula del Senyor. Vos alabam, Senyor Jesús. Qualcú ha dit que aquest primer miracle de Jesús, la conversió de l'aigua en vi, és un miracle programàtic. És a dir, un miracle que anuncia el que Jesús ha vengut a fer aquí, en aquest món. I què és el que ha vengut a fer? Idò, a canviar, a transformar, a millorar-ho tot. Les persones,
les coses, la societat, el món sencer. Avui en dia se parla molt de qualitat de vida. El que no se diu, i per desgràcia, és que la fe en Jesucrist, la nostra fe, és una font constant i abundosa de qualitat de vida, perquè la fe dona sentit a la vida. Tenir fe en Jesucrist dona sentit a la vida i també sentit fins i tot en allò que de la vida pareix absurd, com és el dolor, el patiment, la malaltia i la mateixa mort. Efectivament, podríem dir que Jesucrist converteix l'aigua d'una vida incolora, inodora i insípida en so vi bo d'una vida carregada de sentit. Avui se celebra la jornada de la infància missionera. No fa gaire ho dèiem amb motiu dels Reis. Tots mos hem preocupat i està beníssim que a cap infant li falti un regal pels Reis. Però també, en la mateixa mesura, mos hauríem de preocupar que a cap infant li faltàs el regal en majúscula, que és Jesucrist, que és el seu Evangeli, que és la fe catòlica, que és una autèntica formació cristiana. No fos cosa que mos trobem amb uns infants que tenen les mans plenes de coses, però el cor buit. No fos cosa que mos trobem amb uns infants i amb uns joves que tenen una vida carregada de coses materials, però una vida totalment buida de sentit. Quina sort que tenim els catòlics de tenir una fe en la qual hi tenim a Maria, que a més de ser Mare de Déu és també Mare nostra, de cada un i de tots. I va ser precisament ella, amb una intuïció femenina, que se'n va donar compte del problema que tenien aquell noviç. Se'ls acabava el vi. I aquella festa hagués acabat malament, perquè el vi era en aquell moment l'element essencial de la festa. I sense que ningú la hi digués, sense que ningú l'avisàs, ella se'n dona compte i ho diu a Jesús: no tenen vi. I Jesús, en un primer moment, sembla que li surt sense tenir-la massa en compte. Que m'és a mi, que mos és a nosaltres. Però ella insisteix. Diuen els criats: feis el que Jesús vos digui. I quan ho fan, se produeix el miracle. Veiem aquí, en aquesta escena, Maria com a intercessora. Intercessora davant Jesús per les nostres necessitats, per les necessitats de tots. Des de fa molt d'anys, a Alemanya, hi ha una advocació curiosa, curiosíssima, de la Mare de Déu. Una advocació que se coneix així: la Verge que desfà nus, la Virgen de Satanudos. És una verge que té moltíssima devoció. És una immaculada que aguanta una corda plena de nus que li ajuden a aguantar-la dos àngels, una a cada banda, i ella, amb molta paciència, va desfent els nus de un en un. La verge que desfà nus. La vida mos posa nus a davant, moltíssims, complicacions, molt envitricollades a vegades. No és raro que aquesta verge tingui tantíssima devoció, no només a Alemanya, sinó també fora d'Alemanya.
Una mare és la que millor coneix, sense que li diguin els problemes, les penes, els dolors dels seus fills. I una mare és la que millor sap consolar, sap comprendre, en les seves paraules, en les seves besades. I Maria és mare per excel·lència. No és gens estrany quan dic que aquesta verge tingui moltíssima devoció a Alemanya, a Augsburg i fora d'Alemanya, perquè la vida mos posa nusos complicats i necessitam l'ajuda seva, la seva intercessió per desfer aquests nusos, aquestes complicacions. Maria va treure de puros aquell novís sense que se'n donassen compte pràcticament. Va intercedir per ells. Els va desfer aquest nu envitricollat que hagués fet que aquella festa hagués acabat malament. El papa Francesc mos diu que aquestes paraules de Maria que han sentit a l'Evangeli, que són precisament les darreres que l'Evangeli posa en boca de Maria, feis el que Jesús vos digui, diu el papa Francesc que són una herència preciosa que Maria mos deixa, un testament preciós que Maria mos deixa a nosaltres, els homes. Mireu, tots els que som aquí a la Seu, som molts, som distints, segur. I també, si tenim en compte la gent que sintonitza amb IB3 Televisió, l'Eucaristia, a Formentera, a Eivissa, a Menorca, aquí a Mallorca, tots són molt diferents uns dels altres. Però hi ha dues coses en les que tots coincidim. Una primera cosa, tots volem ser feliços. I una segona cosa, a tots mos preocupa la situació del món i voldríem poder arreglar-la. I aquí tenim el secret. En aquestes paraules de Maria, feis el que Jesús vos digui. Quan ho feren els criats, se va produir el miracle. Aquella aigua va quedar canviada, transformada en vi. Si nosaltres feim el que Jesús mos diu, segur que serem més feliços nosaltres mateixos. Segur que farem més feliços aquells que mos en revolten. I segur que el món, si feim tots el que Jesús mos diu, el que Jesús mos ensenya, començarà a millorar. Feis el que Jesús vos digui. Aquí hi ha el secret, aquí hi ha la recepta per a ser més feliços, per fer més feliços els que mos en revolten i per anar arreglant aquest món tan espanyat pel pecat que fa sofrir tantíssimes persones. Quan ho facem, els inferns d'aquest món, la fam, la misèria, la violència, les guerres, començaran a convertir-se en autèntics paraïsos. Sí, germans i germanes, apostes tan important, les missions de l'Iglésia, apostes tan important aquesta jornada de la infància missionera que celebrem avui, apostes tan importants l'evangelització, que tothom conegui Jesucrist, que tothom se senti estimat per ell, que tothom l'estimi i el segueixi. Si tots ho féssim, seríem més feliços, faríem més feliços els altres i el món començaria a millorar. Demanem també avui per tots els matrimonis. Jesús presenta les noces de Canà, santifica d'alguna manera el matrimoni. Demanem per tots els matrimonis perquè el vi del seu amor no torni agre, sinó que a mesura que passin els anys torni de millor qualitat. Que així sia. Diguem ara tots junts la nostra fe, aquesta fe que dona gust, que dona sentit a la vida, capaç de donar sentit també en el dolor, a la malaltia i a la mort. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra,
i en Jesucrist, únic fill seu, Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, patí baix del poder de Pons Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallar als infants, ressuscitar el tercer dia d'entre els morts, se'n pujar al cel, seu a la dreta de Déu Pare Totpoderós, i d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Iglésia Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn, la vida perdurable. Amén. I ara, imitant a Maria, qui intercedí per aquells esposos de Canà, intercediguem també per les necessitats de la humanitat sencera. Per tota l'Església, que com a poble de la nova aliança, convocat a participar en el sínode, sigui sempre fidel a Crist, el seu espòs i Senyor. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Pels matrimonis cristians, perquè, com els novis de Canà de Galilea, trobin en Jesús el vi de l'alegria, de la fe i de l'amor. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Per la consciència missionera de tota l'Església, que ja des d'infants es desveli en tots els cristians l'actitud missionera de donar testimoni de Jesús enmig del món. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Per nosaltres i per les nostres famílies i amics, que el Senyor ens ompli cada dia més de la seva gràcia. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Senyor, escoltau la nostra pregària i ompliu-nos dels dons del vostre amor. Per Crist, Senyor nostre. Amén.
Pregau, germans i germanes, perquè duent a l'altar el goig i les penes de cada dia, mos disposem a oferir el sacrifici agradable a Déu Pare Omnipotent. Senyor, concediu-nos prendre part dignament en aquests misteris, perquè cada vegada que celebram el memorial del sacrifici del vostre Fill se fa present l'obra de la redenció. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt el cor. Donen gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari que vos beneiguem i vos donem gràcies, Pare Sant, font de la veritat i de la vida, perquè avui diumenge mos heu convocat a la vostra casa. Avui la vostra família, reunida per escoltar la vostra paraula i participar d'un mateix pa, celebra el memorial del Senyor ressuscitat, mentre espera el diumenge sense posta, quan la humanitat sencera entrarà en el vostre repòs. Llavors veurem la llum de la vostra mirada i cantarem per sempre la vostra misericòrdia. Per això, amb aquesta esperança, mos unim a la multitud dels àngels i dels sants i cantam l'himne de la vostra glòria, dient: Vos sou realment sant, Déu i Pare nostre, i en raó vos canta alabances tot l'univers creat, perquè pel vostre Fill Jesucrist nostre Senyor i amb el poder de l'Esperit Sant donau vida a totes les coses i les santificau, i no deixau mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti al vostre nom una oblació pura. Per això vos suplicam, ó Pare, que santifiqueu pel vostre esperit aquestes ofrenes que hem presentat per a ser consagrades, perquè es convertesquin en el cos i en la sang del vostre Fill, Jesucrist, nostre Senyor, que mos confià la celebració d'aquest sacrament. Ell mateix, el vespre en què el varen trair, prengué el pa, i donant-vos gràcies i beneint-vos el partir i el donar als seus deixebles, dient: preniu i menjau-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze, novament donant-vos gràcies al passar els seus deixebles, dient: preniu i beveu-ne tots, que aquesta és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna,
vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feis això, que és el meu memorial. Proclamau el misteri de la fe. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre Fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperam el seu retorn, vos oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mirau l'ofrena de la vostra Iglesia, reconeixeu la víctima que mos ha reconciliat amb vos. Concediu-mos que el que rebem el cos i la sang del vostre Fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Ell faci de nosaltres una ofrena eterna, a fi que obtingueu l'herència amb els vostres escollits. En primer lloc, amb la Verge Maria, Mare de Déu, i en Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els màrtirs i en tots els sants que sempre ens ajuden en la seva intercessió. Vos pregam, Senyor, que aquesta víctima que ens fa novament amics vostres doni a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra Església, que encara peregrina a la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Sebastià i amb els altres bisbes, els preveres, els diaques i tot el poble que us heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència el diumenge, dia en què Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills dispersos pel món, els nostres germans difunts i a tots els que han sortit d'aquest món en la vostra amistat, admeteu-los al vostre regne. Allà esperam retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria. Per Crist, Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Com Jesús mos va ensenyar, plens de fe, plens de confiança, gosam dir: Pare nostre, que estàu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vengui a nosaltres el vostre regne, es faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, donau-nos, Senyor, el dia d'avui. Perdonau les nostres culpes, així com nosaltres perdonam els nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ans alliberau-nos de qualsevol mal. Alliberau-nos, Senyor, de tots els mals. Fei que hi hagi pau als nostres dies i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperam l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols: vos deix la pau, vos don la meva pau. No tingueu en compte els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vareu demanar. Vos que viviu i reinau pels segles dels segles. Amén. Que la pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Doneu-vos, com a germans, la pau.
Mireu, Jesús, el que ha vengut a canviar-ho tot, a millorar-ho tot, és l'anyell de Déu que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no som dignes de que entreu a casa meva. Digueu només de paraula i serà salva la meva ànima.
Preguem. Senyor, infoneu-nos el vostre esperit de caritat i feu que visquem units de cor el que heu saciat amb un mateix pa. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Que vos benesqui Déu Totpoderós i Clement i vos infongui el coneixement de la vertadera saviesa. Que vos enfortesqui amb els ensenyaments de la fe i vos faci perseverar en les bones obres. Que adreci cap a ell les vostres passes i vos ensenyi el camí de la pau i de la caritat. I que tots els que heu participat en aquesta celebració vos acompanyi la bendició de Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Ha estat una feliç coincidència aquesta jornada de l'infància missionera en el càntic dels vermells que ens han ajudat a viure més profundament aquesta celebració. Germans i germanes, bon diumenge, aneu-vos-ne en pau. Donem gràcies a Déu.